programa més a prop de tu, ja divendres, i així estem, divendres 5 d'abril, quan nosaltres estem així ja el diumenge de la setmana que ve, no este, el diumenge de la setmana que ve, ja serà el diumenge de Rams, ja en no res estem en Setmana Santa, i això va que vola. Que tinguin molt bon dia a tots els que ens estan veient a través de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió. Nosaltres anem a començar i tenim moltíssimes coses avui que contar-los i sobretot comencem, com sempre, en els titulars d'alguns diaris valencians. Així és que ho anem a fer i comencem per València. Levante. L'Ajuntament rehabilitarà la casa natalícia de Sant Vicent Ferrer. El consistori destinarà més de 400.000 euros per a consolidar, entre altres elements, la capella principal i semisoterrani on està el Pouet. I recordar, aprofitant que està aquesta notícia, que avui se celebren 100 anys de la mort de Sant Vicent Ferrer. Continuem en València Plaza. La jutgessa del cas Assut mana cobrint a presó per risc de destrucció de proves. La jutgessa del cas Assut va enviar aquest dijous a presó a l'advocat José María Corbín, encunyat de l'exalcaldessa de València, Rita Barberà, acusat de suborn, blanqueig de capitals, delicte contra la hisenda pública, tràfic d'influències i falsedat documental. La justificació de l'ingrés a la presó és el risc de destrucció de proves. I en les fotografies vegem en la primera fotografia el furgó que portava José María Corbín a la presó. En la següent fotografia vegem a José María Corbín en 2016 en una imatge d'arxiu. I per últim, Diego Elum, a la seva eixida, per en aquesta tercera, Diego Elum a la seva eixida del jutjat després de prestar declaració. I ara sí, per últim, tenim el president de CLEOP, Carlos Turró, este dijous en la comandància. Continuem en un titular de les províncies. El cap de setmana porta les pluges i el fred a València. Aquesta vesprada estan previstes pluges en la capital i s'anuncia un descens brusc de temperatures en tota Espanya. El cap de setmana comença amb pluges i temperatures màximes que aniran en ascens en la comunitat valenciana i aconseguiran els 20 graus, segons la predicció de l'EMET. Així, aquest divendres hi haurà intervals nuvolosos que seran més abundants a la vesprada quan s'esperen precipitacions, mentre que la cota de neu se situarà entre els 1.200 i 1.400 metres. A València capital el dia va començar el dia buidat i assolellat, però a partir d'última hora del matí el cel es cobrirà de núvols i EMET pronostica pluja entre les 3 i les 5 de la vesprada, més copioses a partir de les 4 de la vesprada. Levante. En Levante, el Consell aprova el servei de bus per a 15 pobles de l'Horta Sud amb llançadores al metre. Obres Públiques accepta part de les al·legacions dels municipis i entitats i manté el servei d'autobusos nocturns que va proposar. València Plaza. Calfant motor, els top promeses dels partits en precampanya. Amb el 28 d'abril cada vegada més a prop, els 5 partits amb representació en les Corts s'apuren aquests dies per a visitar municipis de la comunitat valenciana, en els quals presentar per degoteig algunes de les múltiples propostes que portaran en els seus programes electorals. Una sort de cartes de presentació que menys hi ha que després complisquen o no, el que pretenen és conquistar al voltant. Les províncies. Educació estableix el calendari d'admissió de formació professional per al curs 2019-2020. Les sol·licituds es podran presentar del 16 al 29 de maig per a l'AFP bàsica i els graus mitjà i superiors. La Conselleria d'Educació, Investigació i Cultura i Esport ha publicat en el DOF consultar així el calendari d'admissió que l'alumnat en els ensenyaments de formació professional bàsica de grau mitjà i de grau superior en els programes formatius de qualificació bàsica i en els cicles de formació professional bàsica de segona oportunitat, és a dir, la dirigida als beneficiaris del Pla d'Ocupació Juvenil. Ribera Televisió. El Club de les Comarques de la Marina ha acollit la presentació de la Fira de les Comarques. Per a veure més sobre aquesta notícia, www.riberatelevisió.com, entrar en València, i ahir tenen aquesta i altres notícies. I ara ens n'anem a conèixer més titulars, en aquest cas, de l'Horta. Les províncies.
Defensen a la edila de Montcada acusada d'assetjament laboral. Diversos treballadors de l'àrea municipal de serveis socials de Montcada han presentat un escrit en defensa de la labor desenvolupada per la regidora responsable del departament, Feliciana Bondia, després de les acusacions d'assetjament laboral, tracte denigrant i amenaces realitzades per 9 empleades del mateix departament a través d'una sèrie d'escrits. Levante. Majors porten a les Corts 5.000 signatures contra la residència privada. Un grup de l'Associació de Jubilats remitent una carta al president de la Generalitat, Ximo Puig, perquè estudia la situació en el municipi. Horta Notícies. Paterna obri un dels skateparks més grans de València. Paterna ha obert la nova pista de patinatge del Parc Central, que s'uneix a la pista d'escúter existent, conformant així un dels skateparks més grans de la província de València, a més de 2.500 metres quadrats de superfície de rodatge. Levante. El ple de la Pobla aprova els plecs per a la venda forçosa de l'Hotel de la Platja. L'immoble, en primera línia del passeig marítim, porta més de 30 anys abandonat i eixirà a subhasta per 1.549.054,96 euros. Les províncies. El Partit Popular de Paiporta critica el govern per la falta de manteniment de les zones verdes. El Partit Popular de Paiporta va criticar la gestió mediambiental del govern. Segons els populars, les zones verdes dels municipis estan en mal estat per la falta de manteniment. Per aquest motiu, des del Partit Popular proposen espais enjardinats dins de la localitat. Una d'aquestes zones és la plaça Solguera. Segons el candidat del Partit Popular a l'alcaldia, Vicent Ibor, en aquesta esplanada els arbres que es van llevar no van ser traslladats, sinó que es van talar i van esbocinar. Horta Notícies. Torrent es prepara per a celebrar la quarta edició de la Setmana de la Llengua. Torrent es prepara per a celebrar la quarta edició de la Setmana de la Llengua que organitza l'Ajuntament de Torrent a través de l'Oficina de Promoció Just del Valencià, amb una programació que combina música, art, literatura i cinema. Ribera Televisió. Oberta la inscripció per a les jornades Dones, Famílies i Feminisme de Paiporta. I per a conèixer més sobre aquesta notícia han d'entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en l'Horta, i tenen els pobles de l'Horta Nord i l'Horta Sud per conèixer la notícia de la seva població. Passem ara a titulars de la Ribera. Levante. Els camps abandonats són la gran amenaça per als paratges naturals d'Alzira. El Pla de Prevenció d'Incendis Murta-Casella advoca per convertir les parcel·les plenes de mala herba en espais nets que frenen la propagació. Les províncies. El jutjat veu indicis de delicte en la causa contra l'alcalde i la secretària de Corbera. L'empresa demana que no es perjudiqui els treballadors de la pedrera i el primer edil defensa l'actuació del seu executiu. Ribera Express. Les falles compensen en març la desocupació agrícola de la Ribera. Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat el mes de març de 2019 en la Ribera s'ha situat en 19.727 persones, és a dir, 119 aturats menys que el mes de febrer. Per part seua, les dades anuals indiquen que tenim en aquest mes que hi ha 546 aturats menys que el mateix mes del 2018, el que suposa una reducció de desocupació anual del 2,69%. El 6 doble. El Club Gastronòmic El Puigcerer del Musafes organitza la seva primera festa de l'arròs al forn. La iniciativa, que es celebrarà el pròxim diumenge 14 d'abril, inclourà un concurs gastronòmic sobre aquest plat típic valencià. El pròxim diumenge 14 d'abril, el Musafes celebrarà la primera festa de l'arròs al forn, una iniciativa culinària organitzada pel Club Gastronòmic El Puigcerer, amb la qual l'associació cerca promocionar aquest plat típic valencià. Per això planteja un concurs en el qual es premiaran els millors arrossos al forn presentats per associacions, grups d'amics i particulars. Les inscripcions per a participar en l'esdeveniment romandran obertes del 5 al 13 d'abril i hauran de realitzar-se en el bar musical. El premi per al millor pla de cada categoria serà un pernil. Ribera Express.
Corbera atorga la insígnia d'or al seu artista plàstic Enric Banyuls. L'Ajuntament de Corbera atorga aquest divendres 5 d'abril a l'artista plàstic Enric Banyuls la insígnia d'or del Consistori en gratitud al seu treball constant per la cultura. Levante. La Guàrdia Civil deté a un home per maltractar a la seva dona i tancar-la amb les seues filles a Sueca. L'home està acusat de diversos delictes de maltractaments en l'àmbit familiar i trencament de condemna. Ribera Televisió. En Ribera Televisió, el titular és Sueca, intensifica els treballs de la campanya contra el mosquit tigre i la mosca negra. Per a conèixer més sobre aquesta notícia, el que han de fer és entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en la Ribera, i tenim les poblacions de la Ribera Alta i la Ribera Baixa per conèixer més sobre les seues notícies. També el nostre Facebook de Ribera Televisió i el nostre canal de YouTube, ahí també ho podem trobar tot. Dit això, hem acabat en els titulars dels diaris valencians de València, de l'Horta i de la Ribera. I el que anem a fer ara és fer un xicotet sumari del que tenim avui ací en el programa, perquè els remedis casolans d'avui seran per eliminar les berrugues, que ja sabeu que primer que res heu d'anar al metge. Però bueno, nosaltres tenim alguns dels remeis de la iaia. Tindrem també amb nosaltres a Anna Mira, que és fundadora de l'associació Danzas por el Mundo. Continuarem amb més convidats així i avui el que tindrem amb nosaltres serà Lourdes Martínez, presidenta de l'associació Depèn de tu, que estarà amb nosaltres i parla de la dependència de les persones majors. Tindrem també a José Vicente Llago, president de la Junta Central de la Setmana Santa de Torrent, i acabarem amb Paco Castelló, artista pioner en el reciclatge. I tindran que veure aquests monuments també, no? Aquestes figures que fa. Bé, tot això ho tindrem així avui en prop de tu, avui divendres 5 d'abril. Nosaltres arrenquem mentre vegem aquestes publicitats, l'escaparate de València, Horta i Ribera Televisió. Fins ara.